les últimes instruccions abans de començar el campionat a l'equip. I ha començat aquest 11è campionat de Scrabble escolar de primària de Sabadell. Estan a 4 punts de la partida. Mira quina tensió que tenen, quins nervis. I què tal? Com us sembla aquest campionat? Bé, divertit. Us ha agradat? Divertit? És el primer que feu, no? Bueno, ànims, estem per la tercera partida ara, Vale? Gràcies. Molt bé. És que no sé. I així s'anaven succeint les rondes fins a arribar a les 3. Molt bé, de quina escola sou? De l'escola Jaume Villador. Heu de seure, sisplau, seieu. Això quin número és? 78. I al final tots hem gaudit d'aquesta magnífica jornada de Scrabble en català. Ens veurem a Barcelona!